Hola de nou, soc Màrius Fuentes i vaig a introduir-vos en aquest darrer mòdul del present curs, el mòdul 8, Epidemiologia de brots de transmissió alimentària de paràsits. El mòdul 8 hi consta de 7 lliçons sobre l'epidemiologia i casos reals de parasitisme de transmissió alimentària, des de totes les seues potencials vies d'infestació, contaminant d'aigües i de vegetals i d'altres productes, com propis de la carn, del peix, derivats i altres aliments, i la resolució, des d'un punt de vista epidemiològic, d'un parell de problemes verídics de transmissió alimentària a nivell col·lectiu. Tanmateix, a la lliçó 8.1, binomis d'espècies paràsites críptiques, iniciarem aquest mòdul parlant de la importància epidemiològica que pot esdevindre en acceptar alguna de les diverses hipòtesis que sobre algunes espècies críptiques s'hi ha plantejat a l'entorn científic de la parasitologia. A la lliçó 8.2 hi veurem alguns exemples de brots alimentaris d'origen hídric. A la lliçó 8.3, brots alimentaris d'origen vegetal i per manipulació alimentària. A la lliçó 8.4, brots alimentaris d'origen carni. A la 8.5, brots alimentaris per peix d'aulla dolça. I a la lliçó 8.6, brots alimentaris per peix d'origen marí i invertebrats. Cadascuna de les lliçons està basada en diversos articles científics, tots ells de lliure accés, i que encara que no s'esmentaran directament, sí que hi apareixeran la seva ressenya, tant a la pròpia diapositiva de la que se'n parli, com a recull bibliogràfic del final de cada lliçó. I per acabar el mòdul i el present curs MOOC, a la lliçó 8.7 tindrem una lliçó sobre problemes de brots reals de transmissió alimentària, com hi hem comentat adés, i resoldrem des d'un punt de vista epidemiològic un parell de problemes verídics de transmissió alimentària a nivell col·lectiu. Algunes espècies paràsites de transmissió alimentària hi presenten una morfologia idèntica o molt semblant i seguint diverses hipòtesis científiques i són considerades com a una mateixa espècie o com dues espècies diferents, espècies críptiques o també anomenades bessones. Considerar aquestes espècies com una o com dues espècies diferents té una gran transcendència epidemiològica en la transmissió alimentària d'aquestes espècies paràsites. Entamoeba histolytica és una ameba que hi parasita al voltant de 600 milions de persones, però entre el 85 i el 95% d'aquestes persones parasitades són de portadors asimptomàtics, mentre que solament entre el 5 i el 15% hi presenten la disenteria mediana, és a dir, la parasitosi que produeix el protozou. A la diapositiva hi podem observar el detall del cicle biològic d'Entamoeba histolytica. S'hi plantegen dues hipòtesis per explicar aquesta gran discordància patològica basada en evidències científiques que ja hi venen de lluny. La hipòtesi 1 hi proposa que sols hi ha una única espècie, la qual hi pot produir patologia, una forma invasiva, o no produir-la al seu hoste en funció de l'estat immunològic, nutricional i metabòlic d'aquest, la patogenicitat de la soca amebiana, etc. Aquesta hipòtesi li dona una gran importància al portador asimptomàtic, el qual hi elimina més de 15 milions de cists infestants al dia amb les seues fentes i sense tenir-ne consciència de fer-ho, i relega el paper del reservori animal. Contràriament, la hipòtesi 2 hi proposa que hi ha dues espècies diferents, Entamoeba histolytica com a responsable de la disenteria amebiana i Entamoeba dispar, que seria totalment apatògena i, per tant, responsable de la parasitació de la població asimptomàtica. Aquesta hipòtesi li dona una gran importància al reservori animal de l'espècie patògena Entamoeba histolytica i relega totalment el paper del portador asimptomàtic parasitat per l'espècie Entamoeba dispar. Tanmateix, no tot és tan senzill d'explicar, ja que actualment s'hi reconeixen altres dues espècies també morfològicament iguals a Entamoeba histolytica, i que són Entamoeba moskowski, considerada una ameba de vida lliure present a les àvies residuals, però reportada com a paràsit humà, el qual hi podria causar processos diarreics,
i Entamoeba bangladesi, una nova espècie reportada com a paràsit humà. Com que la diferenciació entre les quatre espècies solament és a nivell molecular, perquè és un complex d'espècies críptiques, el seu report com a contaminant de l'aigua i d'aliments de vegetals o d'altres aliments en haver-hi fet únicament una identificació morfològica ha de ser com segueix: Entamoeba histolítica / Entamoeba dispar / Entamoeba moskowski / Entamoeba bangladesi, les quatre juntes. El següent binomi que anem a tractar és el dels testodes Hymenolepis nana i Hymenolepis fraterna. A la diapositiva hi veiem les dues versions del seu cicle, tant la dieteroxènia a l'esquerra com la monoxènia secundària a la dreta. La hipòtesi 1 hi proposa que sols hi ha una única espècie, però amb dues subespècies. La subespècie Hymenolepis nana-nana seria paràsita típicament humana i la subespècie Hymenolepis nana fraterna i seria paràsita típicament de rosegadors. A més, s'hi postula que encara que cada subespècie tinga una major preferència pel seu hoste normal, amb dues subespècies són infestants tant per persones com per rosegadors, els quals s'hi comportarien com a reservoris d'Hymenolepis nana per l'espècie humana. La hipòtesi 2, en canvi, hi proposa que hi ha dues espècies diferents, espècies bessones, sibling species, morfològicament iguals. Hymenolepis nana, paràsit exclusivament humà, i Hymenolepis fraterna, paràsit exclusivament de rosegadors. Cada espècie sol ser, en aquest cas, infestant pel seu o els seus hostes específics. Els rosegadors no seran, per tant, en aquest cas, reservoris d'Hymenolepis nana per als humans. Malgrat les diferències a nivell molecular entre Hymenolepis nana i Hymenolepis fraterna, que hi podrien confirmar l'existència de dues espècies vàlides, no hi ha quedat mai demostrada la no infestació per a l'ésser humà dels ous d'Hymenolepis fraterna. A més, en un estudi realitzat a Austràlia, s'hi va reportar Hymenolepis microstoma, una altra espècie pròpia de rosegadors, a la població infantil. La relació entre les tres espècies de tènies humanes, tènia asiàtica, tènia solium, tènia saginata i la cisticercosi humana, la podrem trobar i entendre de forma ben senzilla en aquests dos articles científics sobre el tema. Tènia asiàtica i ha estat mal diagnosticada durant més de 200 anys en humans com a tènia saginata, ja que la morfologia de l'anell gràvid és indistingible entre ambdues espècies, solament diferenciable mitjançant mètodes diagnòstics moleculars. Com a conseqüència del seu nom, tènia asiàtica no ha estat considerada el diagnòstic diferencial de la cisticercosi en el porc fora d'Àsia, ja que se suposa injustificadament que no és com les altres dues espècies humanes, tènia solium i tènia saginata, de distribució cosmopolita. Els ous de tènia saginata en la natura solament hi eclosionen a l'intestí d'herbívors, no infestant mai omnívors com els humans. Els ous de tènia solium infesten solament omnívors, hostes intermediaris, fonamentalment porcs, però també humans. I els ous de tènia asiàtica, igual que els ous de tènia solium, no infesten herbívors, però sí omnívors, hostes intermediaris, com els porcs. Aleshores, la pregunta és, per què no els ous de tènia asiàtica hi han de poder infestar l'ésser humà i produir en aquest cisticercosi? S'haurien d'utilitzar mètodes immunològics i o moleculars pel diagnòstic de la cisticercosi humana amb la finalitat de resoldre aquesta problemàtica situació. Una resolució positiva explicaria l'elevada prevalença de cisticercosi en regions a les que és molt poc freqüent tènia solium i molt més abundant el diagnòstic en humans del que anomenen tènia saginata like, és a dir, la mescla, o una de les dues, tènia saginata o tènia asiàtica. Sent així, tènia asiàtica la responsable, en part, de l'elevada prevalència de cisticercosi humana. El binomi Ascaris lumbricoides Ascarisum hi planteja una altra qüestió epidemiològica entre aquest verm intestinal gran dels humans i del porc, del qual hi veiem el cicle biològic també a la diapositiva. Segons la primera hipòtesi, hi ha dues espècies diferents, espècies bessones, que són morfològicament iguals.
Ascaris lumbricoides, que seria el paràsit exclusivament humà, i Ascaris hum, que seria el paràsit exclusivament de súbdits, com el porc i el porc senglar. Cada espècie sol seria infestant pel seu o pels seus hostes específics, els porcs fonamentalment, i així els porcs senglars no seran reservoris d'Ascaris lumbricoides per a l'ésser humà. Segons la segona hipòtesi, sols hi ha una espècie, totes dues són la mateixa i, per tant, la contaminació amb purins de porc seria una important font de contaminació d'aigües i de vegetals amb bous infestants d'Ascaris lumbricoides o Ascaris hum, com vulguem dir-li, infestants tant per altres porcins com per a l'espècie humana i viceversa, amb els ous eliminats per persones infestades. Els porcs, per tant, haurien de ser considerats com a reservoris d'Ascaris lumbricoides per l'ésser humà. Hi ha evidències que demostren que la hipòtesi 2 és la verdadera, és a dir, són la mateixa espècie. I si proposa Ascaris lumbricoides, Linnaeus 1758, com a l'únic nom vàlid seguint la llei de prioritat taxonòmica. Amb independència de l'acceptació d'una o de l'altra de les dues hipòtesis plantejades, diversos estudis científics hi han reportat la parasitació humana per Ascaris hum en zones geogràfiques lliures d'Ascaris lumbricoides, com ara, per exemple, a Dinamarca i el Regne Unit. I el darrer binomi que hi analitzarem serà Trichuris trichura i Trichuris suis. A la diapositiva hi ha el cicle biològic que ens valdria per a les dues espècies canviant únicament l'hoste humà per un cànid. La situació d'aquest binomi és similar a la d'Ascaris, encara que les evidències reportades per alguns articles científics demostren que el cas de Trichuris s'hi tracta de dues espècies bessones. No obstant això, hi ha alguns casos de Trichuris suis reportats també en humans. A més, s'ha de ressaltar que altres espècies de Trichuris han estat reportades també en humans, com ara Trichuris vulpis, que hi presenta els canis domèstics o els silvestres, és a dir, el gos, les raboses o altres, com a hoste normal. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet lliurement accessibles perquè completeu la vostra formació en el tema d'aquesta lliçó.